Vale, vaig agafar unes aquarel·les i amb colors així groc i verd i vaig agafar una fulla i la vaig esquitxar. I després vaig anar a buscar aquí baix del patí escorça, rames d'oliver i coses així. I ho vaig ficar damunt del full, així com posat, saps? Li vaig fer una foto i ho vaig passar a l'ordenador. I després ho vaig tractar tot amb el programa, amb el CorelDRAW que tenim, un programa de disseny. I ho vaig vectoritzar, vaig posar les lletres, el color... Bueno, Nosaltres estem molt contents de participar perquè és un repte que té l'alumne, perquè aquí interessa que estigui en el món laboral i és una manera de poder portar a terme totes les coses que ens demanen. I una d'elles és el cartell de la FIO. I llavors tots els alumnes participen i clar, llavors l'Ajuntament decideix quin és el que guanyarà i en aquest cas ha guanyat l'Adrià. Que de ceba, vaig pintant, eh? Sí, sí, tu vas fent. No, no, no. És que ja està fet, saps? Bueno. No. Suposo que tots són recursos per fotre aquí. Bueno. Sí. Disseny gràfic. Quadrat, ja? Ué. Què, Paquita? Tu veies que anirà... Estic normal. Estas son las primeras que te salieron, ¿no? De l'hora, de arriba de la izquierda. Arriba de esta. Esta? Sí, sí, la que... Esta es sin nada, solo la base. De 14, de una corona. Un transparente, el que te va a dar el brillo. Esto por una parte. Si no...